Aquest dijous al migdia s'ha celebrat a Vilafranca la 48a Assemblea General Ordinària del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, amb l'assistència, entre d'altres, de l'alcalde de Vilafranca, Francisco Romero, la directora general de Cooperació al Desenvolupament de la Generalitat de Catalunya, Iuia Alcobea, i el president del Fons Català, Jordi Quadras. Quadras ens parlava de la situació actual dels drets humans. D'una banda, pels conflictes bèl·lics, les guerres. L'any 2023 ha sigut l'any amb més guerres a tot el món després de la Segona Guerra Mundial. En un segon àmbit, el canvi climàtic i com està afectant les condicions de vida de moltíssimes persones i les oportunitats que moltes persones deixen de tenir degut a les conseqüències del canvi climàtic. I després la regressió en drets humans que hi està havent també en molts països i de llibertats. L'Ajuntament de Vilafranca és un dels ajuntaments que destina el 0,7% dels seus ingressos propis a la cooperació i per aquest motiu el Fons Català ha decidit celebrar aquest any la seva Assemblea General al municipi.